Escolta, què et passa amb Frozen, a tu? Estava escoltant ara OT. Mucho más allá. Ens agraden molt les pel·lis i som molt amics. Critico 3. Bona nit! Bona nit a tothom. Som aquí una altra setmana. No comença igual. Hola! Arribem a la recta final dels Oscars amb l'última pel·lícula. Recta final, ja estem així. No, Jordi, no, així. Exacte. No has dit sprint dels Oscars, Sí, ho he dit 2 cops, el que passa que em talleu. Val, arribem a la recta final de l'esprint dels Oscars. Ja ho has dit. Pensava que estàvem corrent pel carrer amb sprint. Pensava que estàvem amb sprint perquè sí. Arribem a la recta... Perquè tenim ganes de veure pel·lis i hem d'anar ràpid. I anàvem corrent sense cap motiu. No, Adrià. Arribem a la recta final dels Oscars. Arribem a la recta final de l'esprint dels Oscars amb l'última pel·lícula que ens queda per veure. Voleu que us expliqui? Oriol, res em faria més feliç el del dia d'avui. Home, doncs avui vinc content perquè ens allunyem de thrillers psicològics, de mig terror, de patiment. Avui anem a veure Jojo Rabbit. Ostres, Jojo Rabbit! Tinc ganes d'això, Que té un to diferent, té pinta. Home, i tant. Jojo Rabbit explica la història d'en Jojo Rabbit. Ostres, no serà el nom i cognom. Em sembla que li diuen Jojo Rabbit però té un altre nom, però li diuen el petit Jojo Rabbit. Com Chicho Terremoto, una mica, no? I aquest nen forma part de les joventuts hitlerianes. Vaja, alegria, Però el seu nacionalisme se'l qüestionarà quan descobreixi que sa mare amaga a una nena júdia a la seva casa. Judia? Jueva. Té un hortet i tot, caram. No, però és que no hi ha cap manera d'acceptar... No, perquè és monjera. Sí, exacte. Judia. Judea, estem parlant del país. Del país bíblic. Correcte. Té una nena jueva amagada a casa. Oh my goodness! A tot això li hem de sumar que ell s'imagina, i el seu millor amic imaginari, perquè és un nen solitari, és un Hitler. És en Hitler mateix. Ostres. Millor, no? Bé, doncs, de nen, ja que ho dieu, el petit Jojo, li interpretarà un petit bailet que es diu Roman Griffin Davis. I direu, què ha fet el bon Roman? Res, perquè és petit. Doncs perquè és petit, no ha fet res. Adrià, gràcies per trencar-me la brometa. Gràcies. I seguirem amb Sam Rockwell, per exemple. Aquest ja és estimat en aquest canal, sobretot pel seu paper a Vice. Jo li tinc una estima molt gran, ja ho vaig dir a Vice, per la pel·lícula Moon. Si no l'heu vist, mireu-la ja. 7 psicòpates, bueno, ha fet algunes pel·lícules. També tenim Rebel Wilson, crec que surt, la de Pitch Perfect, que la coneixem. Fa molt de riure a mi aquesta noia. Sí, a mi em cansa una mica. S'ha quedat aquí. M'agrada que faci el mateix sempre. Doncs a mi no. I bé, em deixo pel final el plat fort. Ni més ni menys que una actriu amb majúscules, no? Estem parlant de Scarlett Johansson, una institució de persona, no? I ja que anem a veure una pel·li nominada als Oscars, aquesta noia va partida per 2, perquè Història d'un matrimoni amb Adam Driver, de fa molt poc, està nominada també com a actriu secundària en aquesta. A tope amb Scarlett Johansson. Molt bé. Pel·lícules de Scarlett Johansson, Lucy, per exemple, Luc Besson, brutal, Ghost in the Shell, també tenim Under the Skin, molt bona, Under the Skin, si no l'heu vist. Tothom la coneixerà per Natasha Romanoff, La Viuda Negra. Match Point, per exemple, molt bona. Lost in Translation, per exemple, amb Bill Murray, no? La Isla, El truco final... Bueno, és que carrusel de pel·lícules de Scarlett Johansson. I, de fet, que sapigueu que sortia a Arakatak. Suraracatat. Jo és una pel·lícula que la facin a l'hora que la facin. La mires! El dia que la facin. La mires! És boníssima! Hi ha un altre actor, però crec que Adrià, que tu ens l'explicaràs millor, aquest actor de la pel·lícula. Que ben lligat, Jordi. Que smooth t'ha quedat. Sí, com es diu? Taika Waititi. I l'actor és Taika... No. Taika Waititi, no? Pues ja està, no me'n recordava. Para ja, tio. Pensava que t'anava a dir qui és l'actor per seguir, No, ja ho sabia jo que era l'actor de la pel·lícula. Que no me'n recordava que com es deia. L'actor aquest resulta que també és el director i és Taika Waititi. Fa de Hitler en aquesta obra. Fa de Hitler, exacte. En aquesta obra, I de director ha fet Boy, ha fet Thor Ragnarok, farà la pròxima de Thor. I per tots aquells amants de Star Wars, sé que no és una pel·lícula, però ha dirigit un capítol de Mandalorian. Ah, sí? Aquí m'acabes de comprar... Posava one episode. Si és el número 6, ja li fico un 10. Dit per IMDb, no us penseu que aquí... És un d'aquells directors que crec que tenen el seu taquilló. Sí. I té com aquesta comèdia sarcàstica, no? I realment
va decidir fer Thor a la seva manera. Exacte, li van acabar acceptant aquest Thor i van fer aquest Thor pels Vengadores, per les dues pel·lícules de Vengadores finals. I bé, sembla que arribem a... Les expectatives de la pel·lícula. Jo tinc moltes ganes. Tinc ganes perquè crec que, pel que he vist pel tràiler, crec que és de comèdia i em fa il·lusió que una pel·lícula de comèdia estigui nominada als Oscars. Hòstia, no havia pensat, és veritat! Per exemple, Knives Out, que va optar pels Globus d'Or, doncs s'ha quedat fora als Oscars i a mi això no em sembla bé. Va fer mal, Però sí que és veritat que és això, que normalment la comèdia, aquest tipus de pel·lícula tipus Knives Out, a no ser que et diguis Quentin Tarantino, que llavors te la porten. Exacte. Per això és sorprenent que a un director com aquest i amb un to de pel·lícula com aquest estigui als Oscars. Per tant, vaig amb ganes. Tinc ganes de veure aquesta pel·lícula. Crec que pot ser una gran pel·lícula perquè a més parla de l'odi. I a mi les pel·lícules que parlen sobre l'odi m'agraden molt, perquè crec que és una cosa a l'ordre del dia. Ja us direm. Anem a veure què tal. Vinga! Vinga, tanca! Adéu! Polifort! Bueno. Adrià, què tal? Acabem de sortir al cinema. Sí, Adrià, sí. Què, doncs? mentre puges la finestra, què ens has de dir? Sorprenent com he pogut acabar content d'una pel·lícula més aviat dura. Però és aquell missatge de l'amor port per sobre l'odi, aquell missatge tan potent, i acabes content, Sí. estimant la vida. Sí. Ja saps a lo que vas, també. Sí, saps a lo que vas. Però ho abraces. M'ha agradat molt la sàtira nazi, sobretot plantejada des de la visió d'un nen que s'havia vist de l'altra banda amb La vida és bella. M'has robat el que volia dir. Passem al següent. Ja està, passem al següent. Molt bé. Uau. Jo t'agafo això que acabes de dir perquè també ho he vist, no? Aquest paral·lelisme a la vida... Sí, perdó, puc acabar? Sí. M'ha agradat molt aquest tema controvertit i molt actual, i suposo que sempre acabarà sent actual, de l'educació dels nens. Correcte. Que Adrià m'ho has robat, m'està fent ràbia, Perdó. Endavant. És un lladre i li és igual. Li és igual. Restrega Per molt que diguem tothom lluita per fer-ho a la seva manera. I l'únic que necessiten, all you need. Molt bé, Adrià, gràcies per agafar les idees de tothom, quedar-te amb l'espeig maco i que l'Oriol i jo haguem d'arrossegar-nos a replegar les engrunes de tota la punyetera crítica que teníem pensada. Exacte, deixeu-me disfrutar d'aquesta conducció perquè ho he fet expressament, us he robat absolutament tot el que podíeu dir. Ara mateix, all you need is love i t'estimo molt, però t'odio parts iguals. Bueno, què havies de dir, Jordi? Bé, vaja, jo volia tornar a fer referència un cop més al banalisme que has dit, de La vida és bella i aquesta pel·lícula, perquè es veu que una cara és el blanc i l'altra el negre, no? Sí, molt bé. Anaves a fer el paral·lelisme a La vida és bella? Sí que l'anava a fer, Adrià. A part d'això, dic que hi ha detalls molt ben posats, que parlen de coses, que parlen d'encara més coses. Aplaudeixo la trama i el guió del propi director i actor. Trobo una idea molt original plantejar els dubtes que el propi nazisme té, intrínsecs. A la que se'ns planteja una pedreta, com fa grinyolar tot l'ideari nazi. Oh, això està molt bé. D'acord? Això està molt bé, Oriol. M'agrada. Veus com hi havia coses a dir? M'agrada. Vull destacar tots els personatges de la pel·lícula. Normalment les pel·lícules queden... Queden en... Vols robar-me el Leonzi? No. Vols fer un Adrià? Potser és de les poques pel·lícules que m'agraden, o sigui, em deixen meravellat més els personatges secundaris. Home! T'estàs marcat un bon Adrià! Era exactament el que anava a dir, Jordi! Ei, endavant, va! Endavant, Doncs això, ja ho he dit, Els secundaris, xapo! Cada personatge és important. Sí. Cada personatge secundari porta un punt de vista extra a la situació. Crec que la visió que ella ens volia transmetre ens ho explica a través dels secundaris. Correcte. A nivell negatiu diria que hi ha hagut moments que s'han fet un pèl feixucs a mi. Sí, estic d'acord amb tu. Hi ha moments que he dit, ja sé què m'estàs dient, però no acabo d'estar d'acord, però tampoc en desacord. Bueno, va. Una de les coses que destaca aquesta pel·lícula és els seus actors. I actrius. Destacar, per mi, el paper del protagonista. Jo crec que en moments ho ha fet molt bé i en moments no ho ha fet tan bé. Li anava gran.
una miqueta. Una miqueta. Ara, hi ha moments, la cara aquella segur que en Taika li ha dit Sí. vull això que em facis aquí ara mateix això. I el nen allò ho fa molt bé. Però és un nen. Però, exacte, és un nen. Jo crec que se li demana massa. Sí. No, i a part, a nivell interpretatiu, com que la mare és un la Scarlett Johansson, Obrim cartes que jo faig. vale, això. La relació entre nen i mare és molt especial. Scarlett Johansson Bravo! aconsegueix el que li demana el director Té i una el escena, nen... té una escena... És una crack. És que és una relació molt especial. Val la pena Molt. veure només I parlant de relacions, la mare i el fill. vull destacar la relació d'en Jojo amb el seu amic. Oh! Oh. Quin gran! Sisplau, l'amic de les ulleres és d'en Jojo. El millor personatge de la No pel·lícula. sabem qui ets, però... Buscarem el nom. Espectacular! un senyor gran Sí, En atrapat el cos d'un nen... Atrapat el cos d'un nen. que tot li sembla bé. Que passa això. Passa això. Toca. Anem, va, això. Tot amb humor. Hi ha frases que són per imprimir-te-les, emmarcar-te-les a l'habitació. En sèrio. Thomas Mackenzie també molt bé. Sí, poc li demana molt. Així com en el Jojo sí que se li demana molt, en aquesta noia no se li demana molt. El seu paper. Bueno, Sí. jo crec que sí, no? Haig de dir que Sam Rockwell ha estat... Vull dir, és molt divertit, però tampoc era un paper molt exigent. Humor yankee. Secundari total, Vull però a dir, mi no m'agrada... és un paper brillant el que ha fet. Com Ara, a Vice, que sí que s'ho Per curra mi, més. al final de la pel·lícula, espectacular. Vale, gràcies. Passem a director I actor, i actor. vaja! Com a actor, per mi, molt bé, ho ha fet molt bé. Ha fet el paper que havia de fer. Sí. Sí. Com a director, a mi m'agradaria destacar petites escenes, a part de la història, que està bé, La una idea mica per original és mi. molt bona. Hi ha detalls Sí, de sí. director, d'aquells que dius tu has cuinat molt bé, Però Molt aquí saps el que estàs discrepo fent. jo. Per mi eren massa òbvies. Hi ha directors que ho fan molt més sutilment, que estic aquests planos d'acord. se'ls treballen molt més. No estic d'acord. Aquí, per mi, els ha fet del pal. Ei, menja tal. Pam, mira quina generalitat. no estic gens És el que d'acord. m'ha semblat a mi, A mi m'ha agradat. Valoracions. Com? Ja entra valoracions? Entrem a En marxa! Jo li poso un 8. Uau! És molt bona pel·lícula, Vale, gràcies. però podrien haver-li tret més suc d'aquesta història. Vale. Jo li vull posar 8, també. Molt bé. No m'ho crec. En sèrio? És que està molt sol aquest 8, no? Estaria molt ben acompanyat d'un amic imaginari, no? 1,5, per exemple. Per què li has posat aquest mig? Perquè hi ha coses que m'han agradat molt. Però no n'hi ha prou amb un 8, posa-li un 7 i mig i digues 8. És que... És que un 8 és com posar un 5. Ja. Digues que en aquest canal... És exactament En aquest canal- el plantejament. Vale, va, li poso un 7 i mig i com és tan bona li poso un 8. Exacte. És que quina Molt valoració bé. és aquesta? Molt bé. Molt bé. Oriol! Digues. Digues! No pot ser que jo sigui el que l'hagi criticat més i li fiqui un 8,5. Li poso un 8,5? Sí, és el que tenia pensat. També? Quan he sortit del cine és el que he pensat. També? Sí, perquè penso que la història és molt original, està plantejada molt bé i no només es centra en els protagonistes, cosa que és de valorar. Molt bé, tu! Després d'aquestes valoracions, passem a... Recomanacions. Molt bé. Ostres, ara veig que potser sí era massa alta. És que Heu li vull inflat. ficar pel sofà. Però podeu Vols canviar la nota? Podeu ser coherents. Però Sí, per què sí. supeditem la nota amb la recomanació? Clar, és que no és això. Per què no pots veure un 8 exacte. assegut al sofà de casa Vale, teva? aquest canal per què és? Perquè la gent vagi al cine o perquè no hi vagi i es mori el cinema? Perquè miri pel·lícules. Bueno, entrem a recomanacions. Una secció a part de valoracions. Una cosa, ens canviem de lloc del cotxe per veure-ho d'una altra manera tot? Jo ho veig igual que l'Oriol, Ara que sé que aquí ho veig des d'un altre punt de vista. Recomanacions. És que és bona. Vale. Val. Vinga. Bé, doncs, i amb aquesta onada d'aire fresc, els Crítico 3 Hem decidit que aquesta pel·lícula... s'ha de veure a... El sofà. Vaja! Quina sorpresa! Perquè aquí han caigut unes notasses i sembla que ens anem al sofà amb la mantega. Caram! Ostres! Aviam, Com s'explica això? Jo ho No intento ho sé, perquè ha sigut 2 contra 1, com sempre, aquest cotxe, com sempre, aquest cotxe ha sigut 2 contra 1. Vaja! Estic rient perquè em fa gràcia, espera, però jo puc vull explicar-ho. Penso que, per exemple, una pel·lícula com 1917 l'has de veure al cine. Necessites un bon surround. Penso que Jojo Rabbit, per altra banda, és una pel·lícula que, des del sofà de casa, pots gaudir, perquè el portant de la pel·lícula és el missatge, és la comèdia, és el diàleg, és la música, és el... M'enteneu? Tornem a estar d'acord. Sí, M'ha el missatge passat això. d'aquesta M'ha passat. pel·lícula era l'amor per sobre l'odi. Sí, sí. Crítico 3
no hem donat aquest missatge. Per tots aquells que acabeu d'arribar, subscriviu-vos al canal i en tindreu més. I compartiu aquest vídeo, si us agrada. Sí, vale. Que vagi bé. Adéu! Quina sorpresa, perquè aquí han caigut unes notasses i sembla que ens anem al sofà amb la mantega. Caram! Ostres!